Thank you.
Ei, Marc? Marc, sí? T'ha passat alguna cosa? No el trobo per enlloc. A veure, què és el que no trobes? El comandament de distància. Em sembla, Marc, que no et sento bé. El comandament de la tele. Em truques per preguntar-me pel comandament de la tele? No hauries d'estar fent els deures? Ja els faré, ara necessito el comandament. A veure, busca pels coixins del sofà, però fes els deures. Em sembla que ja el tinc. Vale, molt bé, però fes els deures. Sí que hi és. Els deures, Marc, els deures. Marc? Marc? M'ha penjat. Sí? Quines criatures, no? No trepitgeu el patufet. Ai! Homes i dones al cap dret. Patim, patam. No trepitgeu el patufet. Ostres, quin mal! Bueno, la necessitem a Espanya. Jo penso que aquesta és la clau de la sentència. Molt bé, després aprofundirem sobre els punts de vista. Muriel, tu quin qualificatiu posaries? Una paraula. Jo la paraula seria absurd. Absurd? És un absurd. És un absurd que un tribunal, el Tribunal Constitucional en aquest cas, toqui una norma, l'Estatut, que havia estat aprovat per tots els nivells pels que havia de passar i que havia estat aprovat en referèndum pel poble de Catalunya. Penso que el Tribunal Constitucional fa un mal joc a la democràcia, en aquest cas a la... Parlem de cultura, estem parlant de moltes més coses. És important el tema de promocionar literatura i escriptors joves. Ah, mira, és una bona idea. Promocionar més 2.0. La literatura no és alta cultura? No, quan parlem d'alta cultura ens referim a la cultura aquesta de que hi van Pujol, hi va tal, hi van tots els polítics, la gent hi va fer negocis... Un moment, però tot és complementari. Tu pots estar fent alta cultura, dedicar-te a cultura popular i a més estar pop art... No, ni m'ha d'apostar clarament pels països catalans i per la cultura d'allà. Però sobretot sense colonialisme. Per què jo no em sento que Moros i Cristians del Coi és meu? I en canvi sí que em sento que la tradició castellera de Valls ho és. La importància de la flama del Canigó. El Sant Joan, l'all i la flama del Canigó. Quan jo tinc ganes de sortir de festa, no. Ho sento, tinc altres temes. No, és anar a la platja i és fer altres... Però hi heu anat mai, al Canigó? No. No, però anem a buscar la flama. Quanta gent quan entra a un taxi canvia el castellà? Hi ha menys gent que parla català, però també hi ha molta més gent que el sap llegir, hi ha molta més promoció cultural, hi ha molt més cinema... No parla, és igual que l'entenguin, que el llegeixin, el que sigui. L'important és que es parli i que sigui d'utilitat pública. I es tracta d'objectius estratègics. Objectiu d'Òmnium, que única llengua oficial sigui català, evidentment. És una manera de garantir que el català sigui la llengua de carrer. Parlar d'obligatòria, doncs, és imposar. És que estàs parlant d'imposar les coses. I imposar les coses sempre tenen un rebuig. Ja n'estic fart de la idea de que es rebutjarem a gent. Amb un pas endavant. Marquem ritmes, marquem lleis. Tots sabem que funcionem per lleis. No té massa sentit parlar-ne mentre... Formem part de l'estat espanyol. Sí. No. Si ens quedéssim plantejant què ens deixarà fer i què no l'estat espanyol, ens quedem a casa mirant la tele. Entens? Evidentment... Evidentment, és una qüestió de país, evidentment. A mi em referim més proper al que deia el Lluc, no? La mani fa un any va sortir molta gent al carrer i dient a Òmnium que seguís endavant. Quin va ser el lema d'aquesta manifestació? Va ser independentisme? No, creieu que tinc... És el lema, però la gent que portava l'amanidor i estelades, hi havia una barbaritat d'estelades que les portava la gent de casa. I que va ser molt curiós és que molta gent que en teoria no era independentista s'hi va sentir còmode. I és aquesta la cosa. Tothom ho té clar a casa seu. Té 25.000 socis que estan disposats a fer un pas endavant. Això dic que diguem públicament que som independentistes. Jo el que dic és que tinguem clar que volem la independència del país. Perquè això ja ho tenim clar. Sí? Ho tenim clar? Perfecte. Home, clar que ho tenim clar. Perfecte. Si ho tenim clar, m'aixeco i faig un altre brindis, tu. Ens fem un altre brindis. Vinga, vinga. Vale. Preparem-nos. Sí, a poc a poc. Per un moment, vale, comença a cantar.
O és el temps, o és el meu cor tan indecis. I darrere dels vidres, o és el món que espera qui sap on, dins la boira, aquest món incert. Escritura de constitución de la sociedad civil Òmnium Cultural en la ciudad de Barcelona a 11 de julio de 1961. Ante mí, don Carlos Castañeda Cánovas, abogado, notario del Ilustre Colegio de Barcelona, con residencia en la capital, actuando en el protocolo de mi compañero don Federico Trías de Bes y Giró, comparecen don Luis Carulla y Canals, mayor de edad, casado, industrial y vecino de esta ciudad, con domicilio en la avenida del Generalísimo Franco. Don Juan Bautista Cendrós Carbonell, mayor de edad, casado, del comercio y vecino de esta ciudad, con domicilio en la calle Ganduser. Don Félix Millet Maristany, mayor de edad, casado, del comercio y vecino de esta ciudad, con domicilio en la calle Balmes. Don Pablo Riera Sala, mayor de edad, casado, industrial y vecino de esta ciudad, con domicilio en la vía Layetana. Y don Juan Balbé Creus, mayor de edad, casado, ingeniero industrial y vecino de esta ciudad, con domicilio en la avenida del Generalísimo Franco. Tienen, a mi juicio, la capacidad legal necesaria para este acto. Y dicen que habiendo acordado la constitución de una sociedad civil para el objeto que se expresará, proceden a formalizarla con arreglo a los siguientes estatutos. Artículo primero. Bajo la denominación Òmnium Cultural, se constituye en esta ciudad, con domicilio en el piso principal de la casa número 9 de la Ronda de San Pedro, una sociedad civil cuyo objeto social será impulsar y fomentar estudios literarios o históricos, la celebración de concursos para premiar obras literarias o artísticas, subvencionar su publicación o edición y cualesquiera otros objetivos análogos o concordantes. Tales son los estatutos, constitución y primeros actos de la sociedad civil Òmnium Cultural, cuyo texto borrador me ha sido entregado por los comparecientes y que he transcrito fielmente. Y yo, el notario, del conocimiento de los señores comparecientes, de que firman a continuación, de la unidad del acto y de todo lo demás contenido en este instrumento público extendido en tres pliegos de papel timbre del Estado de la clase 16ª, serie A, número 5.053.886, y los inmediatos anteriores en orden, doy fe. Rubricados: Luis Carulla y Canals, Juan Bautista Cendrós Carbonell, Félix Millet Maristany, Pablo Riera Sala, Juan Balbé Creus. Firmado Carlos Castañeda Cánovas. Barcelona, a 11 de julio de 1961. Hola, bona nit i benvinguts d'entrada en nom d'Òmnium Cultural donar-los a tots les gràcies i la benvinguda per acompanyar-nos avui en aquesta celebració tan i tan especial en aquest 50è aniversari de la Fundació d'Òmnium Cultural. I és que justament avui fa 50 anys, l'11 de juliol de 1961, cinc emprenedors catalans conscients del moment polític i cultural que passava al país, van decidir amb valentia tirar endavant aquesta idea, fundar Òmnium Cultural. Gràcies a ells, gràcies als milers de persones que al llarg dels anys, que al llarg d'aquests 50 anys han col·laborat o participat d'alguna manera en el projecte, gràcies també
als 25.000 socis i sòcies que avui integren Òmnium Cultural, aquell projecte inicial ha esdevingut el que és avui l'Òmnium Cultural del segle XXI, un referent popular al servei de la llengua, la cultura i el país. Avui volem recordar-los a tots i homenatjar especialment aquells 5 primers fundadors de l'entitat. Per fer-ho, avui ens acompanya la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals. Si haguéssim de trobar una paraula que definís aquells 5 emprenedors catalans, 5 fundadors d'Òmnium Cultural, sens dubte la paraula seria compromís. Tots ells van dedicar bona part de la seva vida al reconeixement de la llengua i la cultura catalanes i també a la recuperació del país. Un compromís renovat després per moltíssimes persones, que és el que fa que avui puguem ser aquí per celebrar aquests 50 anys. I és per aquest motiu que avui volem recordar-los i homenatjar-los. I ho farem un a un. Lluís Carulla i Canals neix a l'Espluga de Francolí el 1904. Industrial i advocat, impulsor i mecenes de diverses iniciatives culturals com el Premi Sant Jordi, els Premis Baldiri Reixac, Cavallfort, Cultura en Ruta o el Teatre Romea. Fundador del Casal i el Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí, cofundador d'Òmnium Cultural i vicepresident entre el 1961 i el 1968. Ens acompanya la seva muller, Maria Font de Carulla. Que la presidenta Muriel Casals els fa entregar d'un recordatori que és una edició facsímil d'aquesta escriptura de Constitució d'Òmnium Cultural que abans vèiem com mecanografiaven unes noies. Continuem. Joan Baptista Cendrós i Carbonell neix a Barcelona el 1916, empresari, polític i promotor cultural. Impulsa els Premis Sant Jordi, Carles Riba, i l'edició de l'Enciclopèdia Catalana, mecenes de l'Institut d'Estudis Catalans i Edicions Proa, cofundador d'Òmnium Cultural i secretari general de l'entitat entre el 1961 i el 1984. Ens acompanya la seva muller, Maria Rosa Jorba de Cendrós. Fèlix Millet i Maristany, neix a Barcelona el 1903. Polític, empresari i un dels primers mecenes de la represa cultural catalana a través de Benèfica Minerva. President de l'Orfeó Català el 1951 i impulsor de l'obra del Ballet Popular. Cofundador d'Òmnium Cultural i president de l'entitat entre 1961 i 1968. Ens acompanya el seu fill, Xavier Millet i Tusell. Continuem amb Pau Riera i Sala. Neix a Roda de Ter el 1908, empresari industrial, promotor de la cultura catalana a Argentina com a president del Casal Català de Buenos Aires, mecenes de diverses activitats culturals, cofundador d'Òmnium Cultural i president de l'entitat entre 1968
i 1978 ens acompanya el seu fill Joan Riera i Julià. I per últim, Joan Ballbé i Creus. Neix a Barcelona el 1910, enginyer industrial, degà del Col·legi d'Enginyers, impulsor del Secretariat d'Orfeons de Catalunya i mecenes de diverses activitats culturals, col·laborador de l'Abat Escarrer, cofundador d'Òmnium Cultural i president de l'entitat entre 1978 i 1984. Ens acompanya el seu fill, Joan Ballbé i Rivera. Dels fundadors d'Òmnium Cultural, avui representats aquí a través dels seus fills o bé de les seves mullers, i també dels inicis d'Òmnium Cultural ens en parla tot seguit l'escriptor Carles Duarte. Presidenta d'Òmnium Cultural, famílies dels fundadors d'Òmnium Cultural, presidenta del Parlament, membres del govern, autoritats, amigues i amics d'Òmnium. L'acabament de la Guerra Civil va desencadenar l'exili del gruix dels dirigents polítics i intel·lectuals del nostre país i l'inici d'un procés de repressió i persecució que aspirava a fer desaparèixer la cultura catalana, a trencar el vincle íntim i profund que unia els catalans amb la seva memòria col·lectiva i amb la seva terra. Per diluir el sentit de catalanitat que havia impulsat una vegada rere l'altra els catalans a tornar-se a aixecar després de cada desfeta, es tractava abans de res de suprimir les seves institucions i de derogar el seu dret, però també des del primer moment de prohibir l'ús públic de la llengua catalana, d'asfixiar qualsevol expressió cultural que s'hi vehiculés. Recordem el persistent eslògan «Si eres espanyol, habla espanyol». Ara bé, justament quan es complien 20 anys de la victòria de Franco i alhora que s'inaugurava el Valle de los Caídos, naixia la revista Serra d'Or i es publicava Germinàbit l'article de Lluís Serraïma «Ens calen cançons d'ara», que acabaria sent el manifest fundacional de la nova cançó i que comença així: «Hem de cantar cançons per a nostres i fetes ara. Ens calen cançons que tinguin una actualitat per a nosaltres». Del mateix any 1959 és «El vent», de Raimon, que va esdevenir gairebé un veritable himne i una referència indispensable com a bandera d'una nova manera d'entendre la cançó en català. L'any 1961 feia els seus primers passos la discogràfica Dixa i els 16 jutges feien els seus primers concerts al Centre Comarcal Lleidatà i al SIC. Va ser, a més, l'any 1959 quan va esclatar l'afer Galinsoga, conegut pel nom de l'aleshores director de l'Avantguàrdia Espanyola, Luis Martínez de Galinsoga,
que havia protestat perquè es feia una missa en català. Arran d'aquest incident, un grup de joves catòlics i catalanistes, encapçalat per Jordi Pujol, va engegar una campanya que va provocar la destitució del seu director. Afegim-hi que l'any 1960 Adrià Gual i Maria Aurèlia Campmany van fundar l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, que l'any 1961 naixien Cavallfort i Oriflama, o que l'any 1962 Ramon Bastardes i Max Kanner creen Edicions 62, que inicia les seves publicacions amb Nosaltres els Valencians de Joan Fuster. Ara fa 50 anys, doncs, Catalunya tornava a creure en ella mateixa i pressentia que una vegada més se n'acabaria sortint. I és aleshores, precisament, que el 27 d'abril de 1960, Joan Baptista Cendrós, fabricant dels productes Floyd, va convocar a la seva casa del carrer Ganduixer de Barcelona amb unes cartes que els va fer arribar per mitjà de Pere Sisa alguns personatges ben representatius de la burgesia catalana de l'època. Lluís Carulla i Canals, fundador de Gallina Blanca, Fèlix Millet i Maristany, dedicat als negocis d'assegurances i president de l'Orfeo Català, i Pau Riera i Sala, fill de Tecla Sala, industrial del sector tèxtil. També hi havia convocat Joaquim Rivera, de la fàbrica de metalls Rivera, que va delegar en el seu gendre Joan Bellvé i Creus. Permeteu-me que m'hi aturi un moment, ara n'hem vist un tast, en els perfils dels fundadors d'Òmnium. I començo pel responsable de la convocatòria de la reunió. Confio que ningú no es disgustarà si en dic que era tot un caràcter. Joan Baptista Cendrós era lluitador, emprenedor, imaginatiu, de clares conviccions nacionals, d'un entusiasme encomanadís que convidava, com de fet va succeir, a respondre amb un endavant a les iniciatives que plantejàvem. A més d'Òmnium, s'ha recordat, cal que associem el seu nom com a mecenes, per exemple, l'Enciclopèdia Catalana, Edicions Proa, a l'Institut d'Estudis Catalans, i a tants altres projectes. Entre els fundadors, cal dir que exercia, per la seva trajectòria i per les seves qualitats cíviques i culturals, un lideratge natural, Fèlix Millet i Maristany. President, ja s'ha dit, de l'Orfeo Català, que havia estat fundador de la Federació de Joves Cristians de Catalunya i director del Matí, i que després de la Guerra Civil va ser un membre molt rellevant d'un dels antecedents més significatius d'Òmnium, la benèfica Minerva, després Cultural Minerva, que des de 1944 recollia aportacions per destinar-les a sufragar l'edició de llibres en català o a l'activitat de l'Institut d'Estudis Catalans. De Pau Riera i Sala, continuador d'una destacada empresa familiar en el sector tèxtil, cal assenyalar que va presidir Òmnium en el decisiu període de la fi del franquisme i l'inici de la represa democràtica d'autogovern, entre 1967 i 1978, any en què va ser substituït per Joan Bellvé. La presidència de Pau Riera va ser fonamental en una etapa de consolidació i d'expansió territorial d'Òmnium. Hi va contribuir la seva personalitat bonhomiosa, que facilitava la confluència d'energies i voluntats per fer avançar una ambició compartida que requeria un treball en comú per damunt dels punts de vista personals. Un altre dels puntals d'Òmnium en la seva fundació, i que, com he recordat, va succeir entre 1978 i 1984 a Pau Riera en la seva presidència, va ser Joan Bellvé i Creus. Enginyer i empresari, va ser president de l'Associació d'Enginyers Industrials de Catalunya i degà del Col·legi Oficial d'Enginyers, però es cau destacar-ne aquí, a més, la labor ingent dut a terme des del Secretariat d'Orfeons de Catalunya o per la recuperació de l'obra i la memòria de Pompeu Fabra. Home brillant, intel·ligent, constructiu i dialogant. La seva contribució generosa i tenaç al creixement d'Òmnium mereix un reconeixement unànime. I Lluís Carulla,
un empresari amb el país al cap, que era conscient que només ens en sortirem si la cultura i el sentiment de catalanitat incorporen tothom i arriben a tots els racons. És clar que em podria referir a la campanya radiofònica per eixamplar el nombre de socis de l'Orfeó, però hi podem afegir en aquesta mateixa dimensió d'implicació popular de la seva acció cultural la posada en marxa del Bibliobús de Cultura en Ruta, que acostava als pobles llibres i discos en català, o la memorable organització de la nit de Santa Llúcia de l'any 1975, o la tramesa massiva de Nadales d'alta divulgació, o la creació, s'ha esmentat, dels Premis Baldiri Reixac, i naturalment a l'Espluga de Francolí l'impuls del casal, un veritable revulsiu de catalanitat i dinamitzador de la vila i de tota la Conca de Barberà. Cinc personatges, doncs, profundament catalanistes, d'una gran solidesa per la seva fecunda vida professional i empresarial, però també per la fermesa dels seus ideals, que, fent camí junts, van posar les bases sòlides de l'Òmnium d'avui. Però tornem al 27 d'abril de 1960. L'objectiu de la trobada era crear un premi literari en català, el Sant Jordi de novel·la, dotat amb 150.000 pessetes. L'acord el signen el Palau de la Música, Lluís Carulla, Joan Baptista Cendrós, Fèlix Millet, Pau Riera, Joan Ballbé i l'editor Josep Maria Cruzet, creador de l'editorial Selecta. El jurat el formaran Jordi Rubió i Balaguer, Agustí Calvet Gaziel, Josep Pla, Joan Pons i Marquès, Jesús Ernest Martínez Ferrando, Joan Petit i Joan Fuster. I el lliurament del guardó s'integrarà dins la nit de Santa Llúcia, iniciada l'any 1951 per Cruzet. L'èxit d'aquella primera iniciativa conjunta d'aquell grup va engrescar els seus organitzadors a crear una entitat destinada a promoure la cultura catalana, Òmnium Cultural, constituïda, queda clar, l'11 de juliol de 1961. Fèlix Millet i Maria Estany en va ser el primer president, Lluís Carulla en va ser vicepresident, Joan Baptista Cendrós secretari, Pau Riera tresorer i Joan Ballbé vicesecretari. Els cinc van aportar per parts iguals les 50 participacions de 1.000 pessetes que en formaven el capital social. Els estatuts, que havien de ser en castellà, es definia, ho heu sentit, com a l'objectiu de l'entitat impulsar i fomentar estudios literarios históricos, la celebració de concursos per a premiar obres literàries o artístiques, subvencionar su publicació. Tot seguit es proposen aconseguir un estatge social adequat i emprenen una campanya de captació de socis. Pel que fa al primer aspecte, l'arrendament de la planta noble de la Casa Dalmases entra en vigor l'1 d'octubre de 1961, encara que sembla que Òmnium s'hi havia ja instal·lat una mica abans. Quant al segon, l'1 de desembre de 1962 s'assoleix la xifra de 399 socis i l'1 de juny de 1963 la de 563. D'altra banda, per suggeriment de l'abat Escarré, Òmnium va decidir d'aixoplugar i d'impulsar l'organització incipient de classes de català per adults que Joan Triadú, Josep Tremoleda i altres estaven tirant endavant amb una estructura i uns recursos limitats. Això va fer que Triadú s'incorporés de ple des del primer moment a l'activitat d'Òmnium. Complementàriament, després de l'arrencada d'Òmnium, s'hi va posar en funcionament, d'acord amb l'Institut d'Estudis Catalans, la Junta Assessora per als Estudis de Català, amb la finalitat d'expedir els certificats acreditatius de coneixements de català per als alumnes que seguien les classes. L'any 1963, amb la Casa Dalmases a ple funcionament, Òmnium hi dona aixopluc a l'Institut d'Estudis Catalans, l'Agrupació Dramàtica de Barcelona o al Secretariat d'Orfeons. Però el 2 de desembre de 1963, Òmnium va patir, per una decisió del governador civil, un atac frontal del franquisme. A les 5 de la tarda es va presentar a la seu d'Òmnium el comissari en cap de la 6a Brigada Regional d'Investigació Social, famós Juan Creix, acompanyat de 5 policies per procedir a l'escorcó i al tancament de la seu de l'entitat i la suspensió de les seves activitats.
Això no obstant, Òmnium va continuar actuant, però d'una manera clandestina, en un pis del Passeig de Gràcia amb Consell de Cent, fins que el 22 de maig de 1967, els ja esmentats Riera, Carulla, Cendrós i Bellver, acompanyats ara d'Agustí Maria Bassols, Antoni Puig i Planes i Amadeu Bagués, constitueixen de nou l'associació, que després d'intenses pressions aconsegueix de ser registrada el 18 de setembre. I finalment, el 7 d'octubre d'aquell any, a les 3 de la tarda, Òmnium Cultural torna a poder disposar de la seva seu a la Casa Dalmases. I deixo aquí la meva breu intervenció, cenyida a l'embranzida fundacional d'Òmnium. Les circumstàncies del 1961 i del 2011 són ben diferents. Però estic convençut que els fundadors, ara fa 50 anys de l'entitat, se sentirien feliços i orgullosos de constatar la tasca incansable i fecunda que Òmnium continua fent al servei dels mateixos ideals que l'any 1961 els van empènyer a fundar-lo. Moltes gràcies. Escolta, que has fet els deures? No, he estat mirant la tele. Però com havien quedat abans, tu i jo? Que mirés entre els coixins del sofà. I que fessis els deures? Tenies raó, el comandament estava amagat entre els coixins. Escolta, Marc, fes els deures. Sort que t'he trucat abans, he hagut de canviar les piles. Vale, vale, molt bé, Marc, però fes els deures. No et sento bé, deus estar sense cobertura. Marc, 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 em sé... Marc! M'ha tornat a penjar. Sí? No, no, no era la cobertura, si el conec. No, va ser la cobertura. Oh, criatures.
Somieu. És clar que sí. Somiem constantment. Espereu massa. És clar que sí. Hem après a esperar. I ho esperem tot. Voleu massa. És clar que sí. Volem massa. Més. Tot. Àvidament. Teniu massa pressa? Sí. És clar que sí. Caminar. Arribar. Recomençar. Tenim pressa. Somieu. Sí, inevitablement. El somni d'avui. Com a possibilitat del demà. Espereu massa. És clar que sí. I no ens fa cap vergonya ser esclaus de l'esperança. Voleu massa. És clar que sí. És el nostre dret rabiós. I encara més, el nostre deure. Exigiu. És clar que sí. Apassionadament o amb tristesa. I tanmateix, millor així. Millor un poble que es mou. Encara que a vegades precipitat. Encara que a vegades massa prudent. Encara que a vegades brut, baix i rastrer. Encara que a vegades sublim. Millor així, amb tota la seva condició humana, estranya i senzilla. Per això, que ningú no s'avergonyeixi de dir. Que ningú s'avergonyeixi de cridar. Somiem, sí, constantment. Somiem sense límits en els somnis. Somiem fins l'inimaginable. Somiem sempre. I ho esperem tot. Hem après l'art d'esperar. Aquest art d'esperar en nits interminables d'impotència. Sabem esperar. I ho esperem tot. I ho volem tot. Volem l'impossible. Per arribar al possible. Volem el possible. Per arribar a l'impossible. Per això, si mai ens diuen... Si mai ens gosen dir... Somiem. És clar que sí. Constantment. Somiem sempre. Si ens dieu, espereu massa. És clar que sí. Hem après a esperar. I ho esperem tot. Si ens dieu, voleu massa. Més i tot. Àvidament. Si ens dieu... Teniu massa pressa. És clar que sí. Caminar. Arribar. Recomençar. Sí. Tenim pressa. Molta pressa. I ho volem tot.50 anys després de la seva fundació i tot just un any després de mobilitzar 1,5 milió de persones per recordar que Catalunya és una nació que decideix, Òmnium Cultural té avui 25.000 socis i sòcies al seu darrere. Les 26 seus territorials que treballen per Òmnium Cultural són el pols d'una entitat que és viva i que vol esdevenir una referència cívica de present i de futur a l'entorn de la projecció de la llengua i la cultura catalanes i la defensa dels drets nacionals. Aquestes persones que treballen en les seus territorials i que treballen des de pobles i ciutats són les que fan créixer cada dia l'entitat. Avui volem compartir amb totes elles aquesta celebració per mirar junts cap endavant, cap al futur, amb una nova proposta per fer avançar el país. Avui ens acompanyen les juntes d'Òmnium Cultural a l'Alt Empordà. Sisplau, els demano que m'acompanyin. L'Alt Penedès. L'Alt Urgell. L'Anoia. Badalona i el Barcelonès Nord. El Bages. El Baix Camp. El Baix Llobregat. La Catalunya del Nord. La Garrotxa. La Garriga. El Gironès, Granollers i el Vallès Oriental,
al Berguedà. L'Hospitalet de Llobregat. L'Alguer. La Selva. Lleida i Ponent. Mataró i el Maresme. Osona. El Ripollès. Rubí. Sabadell. Sant Cugat. El Solsonès. El Tarragonès. Terrassa. I les Terres de l'Ebre. Estem parlant d'unes 120 persones, una mostra de l'arrelament d'Òmnium Cultural al país. Avui també ens acompanyen, lògicament, els membres de la Junta Directiva encapçalats per la presidenta Muriel Casals. Ja està. Autoritats, amigues i amics, Joan Baptista Cendrós i Carbonell, Lluís Carulla i Canals, Fèlix Millet i Maristany, Pau Riera i Sala i Joan Ballbé i Creus signaven avui fa 50 anys l'acte de constitució d'Òmnium Cultural. Ho feien en un moment molt complicat. Calia valentia, generositat i un gran sentit de país. El van tenir i avui els ho volem agrair. Han passat 50 anys i l'entitat està viva i forta. Som més de 25.000 socis i estem implantats en 26 seus territorials. Estem convençuts
que avui els nostres fundadors es sentirien orgullosos, que veurien que el seu desig de llibertat, posat darrere les paraules Òmnium Cultural, s'ha complert. Avui els recordem, els coneixem més bé i els homenatgem. No tenim la sort que avui ens puguin acompanyar, però sí que comptem dia rere dia amb el suport i l'estima dels seus. Gràcies a les 5 famílies per donar-nos suport i ser al nostre costat. Tots nosaltres som conscients del pes i la responsabilitat que representen aquests 50 anys d'història. Gràcies també a tota la llista ben llarga de noms que han permès a Òmnium arribar fins aquí. Els meus predecessors al capdavant de l'entitat, Joan Carrera, Josep Millàs, Miquel Bes i Jordi Porta. Moltes gràcies. També els que han integrat en un moment o altre la Junta Nacional de l'entitat, els que han format part de les seus territorials i de les juntes. Gràcies a tots per dedicar-hi hores, il·lusió i esforç. Gràcies també a tots aquells i aquelles que heu col·laborat en la tasca de l'entitat, vetllant per la nostra llengua, per la nostra cultura i el nostre país. Gràcies a totes aquelles dones que durant molts anys van fer créixer l'entitat buscant socis. Gràcies als més de 100 treballadors que ha tingut l'associació i també a la llarguíssima llista de persones que voluntàriament van assumir el repte de mantenir viva la nostra llengua entre el professorat. Una llista de professors i professores impossible de reproduir aquí. Gràcies als milers d'activistes, des de les festes Fabra al bus de Cultura en Ruta, des del Premi d'Honor a la campanya Freedom for Catalonia, des de les campanyes de cartes en català a les nits de Santa Llúcia, des de les seleccions catalanes a la Festa per la Llibertat i des de les parelles lingüístiques al foment de la cohesió social amb el programa Quedem. Gràcies a tots vosaltres, els que avui sou aquí, socis i sòcies, que ens ajudeu a demostrar que la nostra feina ha valgut la pena i té avui encara molt sentit. Moltes, moltes gràcies. L'any 1963, l'abat Escarré inaugurava la seu d'Òmnium Cultural, al Palau d'Almases, i deia que sigui casa d'activitat, de concòrdia i de pau, fogar de prosperitat, de civisme i de cultura, llar de pensament i de tots els valors de l'esperit. Més tard, Josep Faulí ens descrivia dient: Òmnium és Països Catalans, és eina de resistència però també de normalitat, és continuïtat, pragmatisme, diversitat, respecte a la tradició i passió per la modernitat. Òmnium és suplència, convivència, dinamització i eficiència. Per què no? També un cert protagonisme, el just. Per això a vegades som víctimes de recels. Òmnium és valentia i prestigi. Òmnium és tot això i la seva gent. Òmnium és la nostra entitat. L'hem construït tots junts. Una entitat que ha volgut i vol estar al servei de Catalunya, un país que sempre hem vist i analitzat des de l'òptica de la societat civil, des d'on hem volgut aportar les nostres idees, les nostres accions i la nostra voluntat transformadora. Creiem en un país amb una societat civil forta, dinàmica i compromesa. Avui gran part d'aquesta societat civil sou aquí. Ens acompanyeu en aquesta celebració. Creiem en una societat civil propera a l'acció pública, que no viu al marge dels nostres representants polítics, però que, si cal, s'hi enfronta. Volem formar part de la societat civil que marca l'agenda pública, que allisa els camins del progrés i el benestar i que es compromet a fons en la construcció d'una identitat complexa però cohesionada. Hem de ser capaços de mantenir la síntesi del que és el país: divers, generós, plural, obert, acollidor, amb dificultats i reptes pendents, però amb una aposta clara per un futur més just. Ens cal seguir llançant fites, objectius, punts d'arribada,
empènyer els nostres polítics per assolir objectius socials, culturals i polítics. Així és com entenem Òmnium, i això és el que hem fet durant aquests 50 anys. Hem anat un pas endavant en la defensa i promoció de la llengua, la cultura i el país. Fa un any ho vam tornar a demostrar. De vegades, la gent corre més que la història. Aquesta és la sensació que vàrem tenir el 10 de juliol. Bona part del 1,5 milió de persones que anava al darrere de la pancarta «Som una nació, nosaltres decidim», entonaven eslògans i portaven pancartes que anaven molt més enllà dels oficials. Ha estat una sensació molt similar la que hem tingut al llarg del procés de les consultes populars sobre la independència. Una sensació que pren sentit quan veiem les enquestes d'opinió d'aquests dies que constaten que el 43% dels catalans i catalanes veuen la independència com la sortida política a l'estat actual. Amb les demostracions de canvi i de força cívica dels últims anys, és evident que el país es troba en un altre moment. Si mirem aquests 50 anys, observem que com a entitat hem viscut etapes molt diferents. Des d'un inici, sota la dictadura franquista, quan amb penes i treballs vàrem aconseguir tirar endavant un programa de redreçament lingüístic i cultural, passant per la transició a la democràcia, quan pensàvem que quasi tota la responsabilitat era dels partits polítics. Ara mateix, a ple segle XXI, som en una segona transició, en la que la societat civil volem més protagonisme en la presa de decisions. Les relacions amb Espanya no funcionen. La crisi estreny, la llengua ha d'afrontar agressions que creiem superades. En aquest context, els partits i les institucions reclamen ajuda i fins i tot lideratges de la societat civil. És en aquests moments, tancat el cicle de les consultes, havent demostrat que el gruix de la gent vol decidir el propi futur, havent provat la militància democràtica dels ciutadans, que la pregunta que més escoltem és: i ara, què? Òmnium Cultural vol plantejar la seva resposta a aquesta pregunta. La manifestació del 10 de juliol va marcar el camí, un camí que necessàriament ha de ser de consensos, com més amplis, millor, i d'ambicions, com més clares, millor. Per nosaltres, aquesta resposta es concreta en tres eixos. El primer: assolir la independència cultural. La cultura, cal recordar constantment, contribueix sobretot a augmentar el capital social i simbòlic d'una col·lectivitat. És un bé públic en el que la inversió té un retorn molt alt des de tots els punts de vista, però que sobretot és especialment important per la cohesió social i per l'emancipació individual i col·lectiva. La cultura ha estat, és i serà el nostre àmbit de treball. En aquesta línia, pensem que el dret d'accés i de participació a la cultura sols es pot garantir en societats avançades com la nostra a través de l'educació i de polítiques que permetin l'intercanvi d'experiències i l'impuls d'iniciatives de cohesió i de creixement individual i col·lectiu. L'existència i el manteniment d'entitats com Òmnium hi pot fer un gran servei. D'altra banda, avui estem topant amb amenaces en àmbits que semblaven intocables, com ara la immersió lingüística a les escoles. En lloc d'encallar-nos en la queixa, ara hem de fer un pas endavant i trobar una solució digna i definitiva als nostres drets culturals. El model educatiu i el mecanisme d'immersió no poden patir més atacs,
no poden perillar per accions particulars. La nostra llengua ha de ser llengua vehicular a l'escola i a tots els espais socials. Des d'Òmnium marquem com a prioritat la defensa davant de qualsevol atac a la nostra llengua. L'entitat es personarà en totes aquelles instàncies necessàries, adoptarà les mesures que calgui i instarà aquelles actuacions judicials que estimi convenients per defensar el nostre model educatiu contra els forts atacs que d'un temps ençà està patint. D'altra banda, ens cal trobar l'estratègia per fixar el català com a llengua comuna. Els darrers 50 anys, molta gent anònima ha lluitat tenaçment per mantenir-la viva. L'ha donada com un bé preuat a tots aquells que, arribats del nord o del sud, d'Andalusia o de Galícia, han volgut fer seva aquesta terra. I parlant la llengua que sigui, s'han sumat al projecte col·lectiu del país i l'han fet gran, perquè han adoptat el català com la seva nova llengua pròpia i la dels seus fills, i l'han defensada al carrer i a l'escola. I han enriquit la cultura comuna amb una nova mirada. I han sortit al carrer l'any 77 o el juliol passat, perquè són part d'aquesta nació i també volen decidir. Avui, milers de persones vingudes d'arreu, del Pakistan, del Marroc, de l'Equador o de Romania, han escollit aquest país com l'indret on materialitzar els seus somnis i els dels seus fills. I ara tenim l'oportunitat, la responsabilitat, de construir plegats la Catalunya del segle XXI, un país que ha de seguir sent obert, dinàmic, generós, acollidor. Una Catalunya on es parlin centenars de llengües i on el català, amb accents i matisos diversos, ha de ser el punt de trobada. És per tot això que des d'Òmnium impulsarem un pacte nacional pel foment de l'ús social del català. Ens cal una estratègia conjunta que uneixi esforços i de llarg termini perquè la nostra llengua sigui la llengua comuna de tots els ciutadans i ciutadanes, un element de cohesió social i nacional. Segon, assolir la nostra independència fiscal. En els propers 4 anys, Catalunya ha de poder fer un pas endavant en 2 aspectes. Ha de recaptar i administrar els seus impostos i ha d'exercir el poder que li correspon com a poble a l'hora de determinar la seva política econòmica. Es tracta de ser econòmicament responsables i de gestionar els recursos fent-ne un bon ús al servei de la ciutadania. Avui, la relació econòmica amb Espanya ens esgota. És impossible avançar econòmica i socialment amb un dèficit fiscal que, si el calculem per persona i any, s'acosta als 3.000 euros. Sobre la taula tenim propostes de concert econòmic, de pacte fiscal. No ens toca entrar en aquesta discussió. Simplement apostem per assolir la nostra independència fiscal en els propers 4 anys. L'única manera de superar les lamentacions, la protesta crònica i la impotència és assumir els deures i els drets que es deriven de la nostra existència com a poble. No podem seguir sent espoliats. Volem gestionar els nostres recursos, amb la llibertat que això suposa i amb l'altíssima responsabilitat que això comporta. Per fer-ho, ens cal unitat política i social. Des d'Òmnium treballarem a partir d'avui per fer créixer aquesta majoria social necessària per tal de construir un futur nacional emancipat. I al mateix temps, restarem amatents a qualsevol flaquesa que mostrin els nostres representants polítics que impedeixi assolir aquest objectiu. D'altra banda, si l'Estat espanyol rebutja un avançament inequívoc en aquesta línia, Òmnium Cultural ha pres la decisió d'estudiar des d'avui accions coherents i viables per dur a terme accions d'objecció fiscal. Pensem en...
Pensem en actituds com consignar les quanties gestionades, els impostos, a un compte públic obert a aquest propòsit. Un compte que no es liquidaria fins que no es solucionés el greuge fiscal que pateix Catalunya. I, finalment, impulsar radicalment el dret a decidir el nostre propi futur. La força de la democràcia representativa és la base de la nostra acció. En els darrers temps, els catalans que viuen en molts dels nostres pobles i les nostres ciutats han pogut decidir en consultes populars si volen que el nostre país sigui independent o si s'ha de mantenir unit a Espanya. Ha estat una iniciativa d'arrel cívica en la qual Òmnium ha col·laborat de manera decidida i a la qual s'han sumat centenars de milers de ciutadans. Aquesta cadena de consultes va culminar amb èxit a la capital del país, on van votar el 20% dels barcelonins i es van decantar de manera majoritària pel sí. Tot aquest procés no ha acabat. Només pot acabar quan un referèndum sigui convocat de manera oficial i vinculant a tot el país. Aquesta és la doble intenció d'Òmnium. D'un costat, enfortir nacionalment la societat, perquè quan arribi aquest moment el sí sigui majoritari i decidit, de l'altre, impulsar els nostres representants democràtics perquè es comprometin dins un termini de temps raonable en l'exercici irrenunciable i efectiu del dret a l'autodeterminació. Per tot això, demanem als nostres representants institucionals que tinguin en compte aquests tres eixos, repeteixo, independència cultural, independència fiscal i ple exercici del dret a decidir, que tinguin en compte aquests tres eixos de futur, que s'hi pronunciïn des de les seves respectives esferes, que els tinguin presents a l'hora de parlar als electors, a l'hora de convocar-nos a les urnes. Nosaltres farem des d'Òmnium la nostra feina i arribarem fins on calgui per respondre a les inquietuds de la gent, tot parant l'orella als nostres socis. Aquest és el triple compromís d'Òmnium: una llengua viva, incloent, útil, oficial i irrenunciablement vehicular en tots els àmbits, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. No acceptem... No acceptem cap intent, per molt institucional que sigui, de rebaixar els nivells que hem aconseguit ni de reduir-la al folklore, ni cap secessionisme suïcida. Tenim una cultura sòlida i dinàmica. La reivindiquem independent i projectada al món sencer. Els governs dels països catalans han de tenir en aquest àmbit plena sobirania i l'han d'exercir amb decisió. Treballarem cada dia per un país més cohesionat, més culte, més pròsper i més lliure. Òmnium continuarà sent un espai transversal, plural i divers, on coincideixin i convisquin totes les sensibilitats catalanistes. Un espai aglutinador d'anhels i de somnis. És la nostra feina i el nostre compromís, la nostra lluita d'abans, d'ara i de sempre. Moltes gràcies. Visca Catalunya! Visca Catalunya!